Hola, soc Jordi Dabó i em presente a les primàries de Compromís. El que hi ha ací darrere és una escultura que commemora la batalla d'Almansa. Ací hi ha també una inscripció que recorda que com a conseqüència d'aquella derrota el Regne de València va ser ocupat militarment i els furs amb els quals ens havien governat els valencians des de l'època de Jaume I van ser abolits por justo derecho de conquista. Amb això vull dir que el nostre autogovern no ve de la Constitució que tots nos hemos dado, sinó que té unes arrels molt més profundes. Per a mi, les Corts Valencianes d'avui el que han de fer és, a poc, anar reconstruint eixa sobirania que vam tindre els valencians i dia a dia fer del nostre país un territori econòmicament pròsper, socialment just i solidari i cada dia més lliure. Moltes gràcies per haver-me escoltat.